en Paula. Paula i... és... És la, la companya de pis, la que ve de Vigo. Ah. Cosas és que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent veure, no te flipes que continuï siguent mon pare. Caixa Udinyent patrocina este informatiu. El dipòsit de tempestes de Clò de la Mota estarà acabat al gener de 2025. Gandia celebra el Dia Mundial de la Salut Mental. Una obra faraònica, capaç d'evitar les inundacions a la platja de Gandia i, a més, l'arrossegament d'elements contaminants que acompanyen les avingudes d'Auia en cas de fortes pluges. Això és, en resum, el nou dipòsit de pluvials situat en Clò de la Mota, que millorarà el drenatge del districte marítim, amb una capacitat de 11.000 metres cúbics, és a dir, més de tres piscines olímpiques. Una obra que estarà, a més, acompanyada d'una plaça exterior amb una zona de xocs, més de 7.000 metres quadrats per a gaudir les famílies i els més xicotets. Tot estarà engestit al gener de 2025. Com dèiem, evitar inundacions és la funció principal, però no l'única, ja que aquesta nova infraestructura hidràulica evitarà el que fa poc es va veure en el port de Gandia, amb les últimes pluges, i l'aparició d'abocaments de tota mena que van impedir l'eixida eixida pescar de les barques. I crec que és una inversió importantíssima. Eh, per què? Bueno, Perquè -per -per ve a resoldre els problemes d'inundacions històrics que tenim en la platja de Gandia, a falta de l'últim dipòsit, que és el del Tres Ancles, que té una capacitat molt menor que este. Estem parlant de 11.000 metres cúbics d'absorció i de capacitat d'aigua dins d'este dipòsit. És en molta diferència la infraestructura més gran que s'ha fet en la història d'esta ciutat. Es tracta d'una obra que ve de la mà de l'empresa Aguas de València, encarregada de la gestió de l'àvia potable a Gandia. Encara que el coste más importante está soterrat con 4 millones de euros de inversión, también la plaza exterior será un spy emblemático, a con un en 3 millones de euros, para pavimentar y condicionar los choques. Esta obra, es, como también ha dicho el alcalde, es pues una obra crítica para el buen funcionamiento de todo el sistema de alcantarillado de, de Gandía y, y que además pues, eh, tiene esa, esa particularidad de... de, de... de tener beneficios duales, ¿no? porque a la vez pues, la parte de arriba és pues, una parte de ocio que, que va a enriquecer mucho toda esta parte de aquí del, de, de la playa de Gandía. Gandia conmemora el Dia Mundial de la Salut Mental amb activitats organitzades des de la perspectiva de gènere. El 10 d'octubre serveix per a recordar-nos la importància de cuidar el nostre benestar emocional. Segons l'Organització Mundial de la Salut, una de cada quatre persones patirà un problema de salut mental al llarg de la seva vida. En alguns d'ells, el percentatge és major en les dones que en els homes. El 6,6% de la població d'Espanya està afectada per l'ansietat. Exactament el mateix número de persones en depressió. Els, els, en el és més en el, en el que seria en el, el tema de dones és el doble en dones, un 1,2 que només que és un 4% el 9% de la població té algun problema de tipus de salut mental en aquests moments i el 25% ho tindrà en algun moment al llarg de la seva vida segons l'OMS això significa que una de cada quatre persones patirà un problema de salut mental al llarg de la seva vida tot i que el lema d'enguany és Treball i Salut Mental, un vincle fonamental, en Gandia han volgut commemorar el Dia Mundial de la Salut Mental des de la perspectiva de gènere. Perquè, encara que el lema d'aquest any és Salut Mental i Treball, nosaltres hem volgut donar-li una volta perquè les dones estan doble estigmatitzades, una per ser dona i una altra per tindre un problema de salut mental. Es llegirà un manifest i s'ha organitzat una performance i una mostra fotogràfica en la qual dones conten la seva història a través de la imatge. En ella han col·laborat els cicles de promoció de gènere i d'audiovisuals de l'IES Belles Events. En el moment que es van convidar, per nosaltres va ser un plaer perquè és una manera de que l'alumnat pugui conèixer una realitat concreta de la mà de les persones que la viuen. Eh, la pròpia exposició, que és el que s'ha decidit, que volem, com volen mostrar les dones i què volen mostrar, ha nascut de la convivència entre alumnat i les dones. Això va ser una experiència molt xula i molt bonica. 1.600 alumnes d'ESO interpretaran una òpera musical a Emoll d'Esborxa es tracta del projecte educatiu musical Com l'ESO, en el qual participen 1.600 alumnes de la Comunitat Valenciana, Catalunya i Illes Balears. L'objectiu és que el pròxim 9 de maig, tots junts, representen a Sia Gandia una òpera musical que portarà per títol Anna corre sota l'oceà. Malgrat que fins el 9 de maig encara hi ha temps, ara comença tot el treball. Aquests tres dies són com la fi del projecte però el treball i el que l'essència real de com sona l'ESO comença ara en centenars d'instituts al llarg de, de tot el País Valencià, de Catalunya i de les Illes, on els xavals ja estan doncs, eh, començant conjuntament amb els seus mestres a compondre, a pensar, a assajar, a ballar, a cantar... Un projecte que arranca ara, cada institut comença a preparar en les seues aules les partitures i assajos per a fer un gran assaig, dos junts, els dies 7 i 8 de maig i la gran estrena que serà el dia 9 de maig al Moll dos Barxa. És un bon projecte que va néixer a, a València, de fet va néixer a, a València com naix tot a València, un dia esmorzant, tres, tres amics que queden a esmorzar, tres professors de música de, de diferents instituts, tu què estàs fent? Jo estic cantant això, jo estic cantant l'altre, perquè no s'enjuntem els tres i fem un, un concertet. El que va començar fa 25 anys, en tres companys fent música, avui en dia hem arribat a, a 80 instituts. Joan Alcover, altre dels organitzadors, ens comentava que els estudiants es converteixen en grans actors i músics. El que veureu allí, el dia 9 de maig, divendres 9 de maig, el que aneu a veure allí a l'escenari és una barreja entre una òpera, i un musical interpretat per unes 1.600 persones a l'escenari. 1.600 persones que a més són adolescents entre 12 i 16 anys, el qual fa que ho visquen d'una forma i transmeten d'una forma que, que al final eh, és el que s'aneu a quedar, s'aneu a veure -ho. Per primera vegada participen alumnat dels 4 i 7 de Gandia. La SAFOR celebra el 9 d'octubre amb activitats per a tots els públics. A Gandia, demà dimecres, a les 11 hores, tindrà lloc l'acte cívic, que començarà amb l'eixida de la senyera des de l'Ajuntament de Gandia fins al Palau Ducal, on tindrà lloc l'homenatge al rei Jome I. Participaran en la banda del Centre Musical de Beniopa, el Consell de la Infància, l'Escola de Teatre Serrano i el grup de danses Rebombori. També milers de fallers es donaran cita en les Fideuais, que tindran lloc en el pàrquing de Carrefour, i ja per la nit, Carles Dénia presentarà el 9 d'octubre el seu nou espectacle Mussol al Teatre Serrano. Serà a les de 9 hores. A Oliva, l'acte institucional començarà a les 11.45 hores, quan sortirà la processó cívica des del passeig de Gregori Mayans, front a la Biblioteca de l'Envic, fins a la platja de Jaume I, on es farà una lectura d'extractors del llibre dels fets i se realitzarà l'ofrenda floral. En la processó, participarà la Corporació Municipal i diverses associacions d'Oliva, com el grup de danses Raval i Vila i l'acompanyament musical de la colla Sarabanda de Dolçainers i Tabaleters, així com la banda de l'Associació Artístic Musical d'Oliva, a l'acabar Castell de Focs d'Artifici. A Tavernes de la Vallina, per a demà dimecres, destaca l'acte institucional en l'entrada a cavall del rei Jaume I i la reina Violant d'Hongria, prevista per a les 11.30 hores. Tenen tota la programació del 9 d'octubre de la comarca en la web de radiogandia.net, inclosa la crema d'una falla barx, la figatellada de l'alqueria i la mocadora de Rotova. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocinen els esports. El Proinveni Units pel bàsquet gandia es va estrenar d'una forma agridolça este cap de setmana en la L Plata, en la segona feb. I és que ho va intentar tot, va demostrar un bàsquet espectacular, sobretot en els primers 20 minuts, però es va diluir de tal forma que finalment el seu rival, el Club Bàsquet Salou, el va pillar fins al punt de que es va arribar a la pròrroga i en esta un conjunt català prou superior, va demostrar que l'experiència és un grau en la categoria de bronze del bàsquet espanyol en l'Alep, Plata o Segona Feb. En quant als números del partit, bueno, la primera meitat acabava en un resultat meravellós per als gandians que aconseguien anar-se'n 15 punts cap amunt del seu rival català, del club bàsquet Salou, però no va ser suficient i finalment el conjunt català li va pegar la volta al Lluminós ja no en els 20 minuts següents, sinó en els 25, després de fer una pròrroga perfecta, 18 a 10, i aconseguir pegar-li la volta al Lluminós. Partit per aprendre, partit per a guanyar experiència i partit per a saber que li pots disputar de tu a tu a qualsevol rival, però que no pots dormir-te perquè, si no, tot el que has aconseguit se'n va i ja no torna. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandía han patrocinat els esports. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.